El Club Futbol Sala Molins 99 va aconseguir una important victòria per 4-3 contra el Jesús i Maria en un partit igualat contra un nouvingut a la tercera nacional. Sí, eren punts molt importants i bueno, ens estava costant guanyar partits a casa. Bueno, era el segon, però feia falta aquesta victòria. I bueno, ha costat, però al final hem tret el partit i és el que compta, els 3 punts. No van sortir bé els entrenats per Juanjo Amigo i el JM va fer el primer gol del maig en els segons inicials. Després de l'ensurt, els molinencs van reaccionar i les forces es van equilibrar. Tot i això, els locals no trobaven el camí del gol. Finalment, Karim Benaliti va aprofitar una bona assistència del capità Àlex Sánchez Zajo per igualar l'electrònic. En els últims minuts de la primera part, el Molins va dominar, però quan millor estaven jugant els locals, va arribar el segon gol dels de Sant Gervasi. Amb una bona contra, Pere Castelltort va fer l'1-2. Amb desavantatge molinenca es va arribar a la mitja part. Jo crec que psicològicament hem estat molt forts perquè quan ens han ficat un gol, o sigui, nosaltres els empatàvem el partit i ells al moment ens tornaven a marcar gol i nosaltres doncs, no ens veníem a baix ni res i psicològicament hem estat molt bé i bueno, que només això. El Molins 99 va sortir millor després del descans. Va aprofitar el moment per, mitjançant David García, fer l'empat a 2. El partit continuava equilibrat, amb oportunitats per tots dos equips. Bruno, que minuts abans va tenir el gol als seus peus, va aprofitar ara l'oportunitat i va avançar per primera vegada al Molins 99. Semblava que els molinencs havien agafat el pols al partit, però una vegada més els visitants empataven, en aquest cas amb un gol en pròpia porta. Però el Molins 99 no es va rendir i abans d'acabar, Ivan Rodríguez va recuperar la pilota, va assistir Karim i va arribar al 4-3. Sí, no és la meva faceta més destacada, però bueno, a vegades també marco. I bueno, l'important són els 3 punts i si es pot ajudar amb gols, pues, millor que millor. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Faltava 1 minut i 20 segons per acabar el partit i els molinencs van resistir fins a aconseguir els 3 punts.